En primer lloc, jo el primer que vull dir és gràcies. Primer, gràcies al meu grup, del qual jo no sé què he fet bé per mereixer l'equip que tenim, és un equip fantàstic, i amb 3 diputats de 31 crec que estem fent una tasca d'oposició enorme en aquesta casa i, per tant, gràcies a l'equip i especialment a Penalba, que ja li puc assegurar al Castillo que no es llig una volta als pressupostos, com a mínim se'ls llig 10. Si una cosa té Penalba és això, no se li escapa pràcticament res. També, encara que nosaltres no estem d'acord amb la tasca de govern que s'està fent, tenim moltes diferències, però també vull agrair als diputats del govern del temps que dediquen a treballar en aquesta casa, en la redacció dels pressupostos, temps que generalment es treu a les famílies i, per tant, una cosa no treu l'altra i, per tant, gràcies pel temps que dediquen a aquest treball i, com no, també gràcies als tècnics presents ací, que dediquen molt de temps a treballar pels pobles i també volem agrair-ho, no? Bé, jo el primer que vull explicar és que em sorprèn moltíssim que el senyor Castillo parli de deuda i de mala gestió a la gent del Partit Socialista o a la gent de Compromís, el pitjor partit polític de la història valenciana en corrupció política i en deute pública, el Partit Popular. És una vergonya que vostè parli de deuda pública, vostès que han arruïnat totes les institucions valencianes, que vostès parlen de defensar les diputacions. Cal que li recorda la gestió de Rus, Fabra i Ripoll, si vostès les han destruïdes. I quan vostè diu, per la nostra campanya d'Amiguitos de l'Alma, que per cert, senyor Sepulcre, té més de 50.000 reproduccions en els diferents perfils de xarxes socials, vostè no sap ni veure les reproduccions de les xarxes socials, té més de 50.000 reproduccions i li agraeix que vingui així a parlar de la campanya Amiguitos de l'Alma i a fer-li promoció, li ho agraeix moltíssim. Vostè diu Amiguitos de l'Estelada, senyor Castillo, cada volta que vostè parla de Catalunya i l'Estelada jo agafo la cartera amb força, perquè durant aquests 20 anys, cada volta que han parlat de Catalunya, estaven preparant una trama de corrupció política. Mire vostè, li vaig a dir més coses. Tota la inversió que vostè diu que traiem dels pressupostos, nosaltres el que proposem és que vagi a la inversió sostenible, com per exemple la de l'aigua, que és el que fa la Diputació de València i la Diputació de Castelló per entrar al pla, perquè tota la inversió hídrica, tota la inversió de carreteres es pot aprovar el mes d'abril, d'ací 3 mesos, pràcticament tota. I si vostè creu que no, ahir es va parar amb el president i se li va dir per què no entrem en el fons de cooperació, encara que siga un 30%, un 40%, un 50%, faci un gest, vostè no fa cap gest. Que vostè diga que Compromís vol que les carreteres de la província es deterioren és una demagògia brutal. I pel que vostè diu que Compromís vota a favor o no s'oposa en algunes qüestions de pujades de sou, del que siga, és que nosaltres som un partit de govern, un partit responsable. És que no són responsables, són vostès que 48 hores abans voten en contra d'una cosa en València i així la promouen. Però és que Compromís és un partit de govern. I quan no s'ha d'oposar una cosa, no s'oposa. Si el que critiquem és el vostre desastre. Isabel Bonig vos criticava ahir. Isabel Bonig deia que no estava justificada l'increment de sous de César Sánchez. Si és Isabel Bonig, si no és Compromís. Vostès ja no són una força de govern i ningú es veu com una força de govern.